28 de junio, más necesario que nunca. Estos tiempos convulsos de crisis y de envalentonamiento de la extrema derecha nos obligan a replantear el activismo que de alguna manera habíamos relajado en exceso, en favor de una sociedad donde aparentemente se habían logrado importantes avances en nuestros derechos. Però baix aquesta aparença d'una societat sempre més inclusiva per a algunes persones que per a unes altres, en la defensa dels drets fonamentals, les actuals estratègies d'uns certs discursos que pensaven que pertanyien a un passat fosc que no esperaven tornar a veure, ressorgeixen amb proclames que busquen de nou relegar-nos com a ciutadania de segona classe, convidant a l'assetjament i a l'agressió al nostre col·lectiu. És ara més que mai quan ens veiem en la necessitat de reprendre la defensa i la lluita de les nostres reivindicacions. Es triste que la historia, siempre tan pendular, nos vuelva a poner delante a fuerzas políticas que atentan contra la justicia social, ralentizando el imparable avance de nuestra sociedad cada vez más inclusiva y por tanto más humana. En este año de la justa reivindicación de las personas trans, a las que se les ha ido relegando del proceso de dotarles de marco jurídico que garantice sus derechos humanos más básicos, debemos de salir a defender con uñas y dientes las libertades, la dignidad, reclamando los recursos necesarios para que puedan desarrollarse como personas libres, con no menos derechos que los grupos mayoritarios, que ya gozan de ellos. És per això que les persones majors, conscients de que està en joc, ajuntem la nostra veu a la de la resta de les persones activistes, per a un moment tan important com el que ens està tocant viure, manifestar les reivindicacions del nostre col·lectiu i el nostre afecte i suport a les persones trans allí on es troben. Volem dir-vos que no esteu soles i que la vostra lluita també és la nostra lluita. Des de Stonewall, en New York 1969, on van ser vosaltres les primeres a denunciar la injustícia i emprendre el camí de la reivindicació, fins a València en aquest any 2021, on tants bastions a les rodes ens estan intentant posar infructuosament a totes les persones LGTBI, però especialment a vosaltres, persones trans. Continuarem caminant de la mà, de la nostra mà, units al vostre costat en defensa dels nostres drets d'aquesta societat que ens deu i que ens deu la pròpia llei. I com deien a Toy Story, fins a l'infinit i més enllà, compis.